és evident, el canvi tecnològic pel que fa a internet, la distribució de continguts digitals, ha suposat un canvi molt important en la manera en què la gent accedeix a tota una sèrie de productes. Una manera que facilita aquest accés respecte del model anterior, però en facilitar l'accés també el que provoca és que siga molt més senzill accedir sense pagar o sense complir amb les condicions d'ús que històricament la indústria afegia a cada producte que venia. La qüestió és que l'ordenament jurídic de moment no ha reaccionat perquè el canvi tecnològic ha sigut molt gran, el canvi en les maneres de distribució dels continguts ha sigut grandiós i, en canvi, l'ordenament jurídic el que ha tractat de fer fins ara ha sigut adaptar el que era un model jurídic d'intervenció i regulació pensat per a la situació tecnològica que teníem abans, ha tractat d'adaptar-lo a aquest canvi, però adaptar-lo sense una gran transformació. I, clar, encara hi ha insuficiències, deficiències. No és senzill, quan ha canviat tot d'una manera molt radical, pensar que un model d'intervenció dissenyat bàsicament per a la distribució de llibres en paper que es venen en llibreries, adaptar tot aquest cos jurídic i normatiu a un context com l'actual sense que hi hagi moltes deficiències. Essencialment, les deficiències que existeixen són de dos tipus. D'una banda, que aquest model tenia una visió del que era la còpia i del que era el benefici que havia d'obtindre l'autor, l'editor i el distribuïdor d'aquesta còpia, molt fonamentat en l'intercanvi i venda del suport físic i en tractar de traslladar-ho a un sistema com és l'actual, on el suport físic ha deixat de tindre importància, hi ha moltíssims problemes. Bàsicament perquè el que fa la indústria defenent l'estatut jurídic anterior és dir que no, hem d'oblidar-nos del suport i hem de trasbassar tota la protecció que tenia el suport al contingut. Però, clar, una protecció que potser era raonable per al suport, quan es tracta d'aplicar al contingut, esdevé ridícula en moltes situacions i per això tenim una percepció d'excessos. Aquest és el primer problema. I hi ha un segon problema, que és el problema en paral·lel derivat del fet que sí que és cert que si no aconseguim un model de protecció jurídica del treball de la gent que fa creacions culturals, artístiques, literàries, tenim un problema com a societat. És a dir, les societats, mitjançant el dret, defineixen quins són els àmbits d'activitat que els semblen més importants i que s'han de protegir. Aleshores, una societat s'ha de preguntar què és el que volem que es protegisca i que es fomente? La feina que fa una persona que és creativa, que ha estudiat, o la feina que fa un obrer de vila per a poder fer cada vegada més cases i tindre un altre punt de la construcció? Això són eleccions que ha de fer una societat. I, evidentment, en principi sembla que nosaltres preferiríem poder fomentar i incentivar aquestes capes creatives de les societats. El que passa és que, de moment, tampoc no sabem ben bé com fer-ho sense crear els problemes que comentava respecte de la inadequació de simplement traslladar el model anterior, fonamentat en el suport, a un model que tracta de defensar els continguts com defensava abans els suports. El que ha tractat de fer el govern, responent a la pressió de creadors, de societats de drets d'autor, etc., és tractar de blindar jurídicament el sistema de protecció dels drets d'autor tradicional. Com aquest sistema traslladat no a suports, sinó a continguts, té moltes escletxes, la qüestió no és reflexionar sobre com es podria fer un sistema alternatiu que fos més eficaç i que complira els mateixos objectius sense generar problemes, sinó que la primera reacció és una reacció normal en el dret, és a dir, tu tractes d'aferrar-te al que ja tens i el que han fet és dir, com que tenim problemes, anem a tractar de blindar. Clar, quan tu tractes de blindar jurídicament una institució que comença a tindre problemes, normalment acabes sobrereaccionant, sobreactuant. I la llei que ha proposat la ministra González Sinde, que habitualment es coneix com llei Sinde, que és una disposició addicional inclosa en una llei més ampla que no es coneix per tota la resta de la llei, que és la llei d'economia sostenible, sinó només per aquesta disposició, és un intent de blindar. I un intent de blindar que és absolutament excessiu. És una disposició que el que diu és que
s'organitzarà un sistema de control administratiu, se posaran recursos de les administracions públiques, recursos materials i de personal, per a crear un òrgan administratiu que controlarà pàgines web per detectar si hi ha pàgines web d'enllaços que estan donant informació sobre d'on es pot descarregar, infringint la propietat intel·lectual, tota una sèrie de béns culturals. I aquest òrgan administratiu farà un informe i tractarà d'aconseguir un tancament molt ràpid. Clar, això genera problemes de molt tipus, de llibertat d'expressió, en primer lloc, perquè tancar una pàgina web, tot i que sigui una pàgina web d'enllaços, genera problemes de llibertat d'expressió. Per això han hagut de canviar el projecte i donar intervenció a un jutge, perquè, en principi, la Constitució diu que tancar qualsevol mitjà de comunicació ho ha de fer un jutge, o llevar contingut ho ha de fer un jutge, i genera problemes derivats de la relativa irracionalitat de decidir que un problema que, evidentment, pot ser important per als creadors i aquestes indústries, però que no deixa de ser un problema entre privats, és a dir, persones que tracten de rendibilitzar les seues creacions i altres persones que se les baixen de bades i no paguen el que els altres haurem... És a dir, el típic conflicte entre privats, com si jo li compri alguna casa i no li pague tots els diners, o... És a dir, no hi ha una qüestió que afecti els interessos de l'Estat, almenys a priori. Aleshores, és un poc irracional crear una agència pública i destinar recursos públics per a tractar de resoldre aquest problema. Hi ha molta gent que diu, ui, per què no tenim una agència pública per a resoldre els problemes d'impagaments a les empreses pels seus proveïdors, que també suposen una merma econòmica important. És a dir, són, ja dic, reaccions exagerades perquè de moment el que estem tractant és de blindar el sistema i no tant de mirar de veure quina alternativa podria ser més raonable en aquest context. La percepció que tenim molts és que el sistema no tindrà èxit. Però el que passa és que de moment estan tractant d'apurar totes les possibilitats que ells pensen que tenen per aconseguir que el sistema tradicional, sense massa canvis, perdure i pugui tindre èxit. El que passa és que és veritat, el context actual ens diu que normalment, si tanques una pàgina web, apareix una altra i que per molt ràpid que siga el govern, aquesta administració pública nova que hi haurà controlant pàgines web, serà més ràpida la comunitat d'usuaris que acabarà trobant i organitzant sites alternatius des d'on descarregar les coses. El que passa és que ells de moment consideren que és una millor estratègia tractar de blindar el sistema. Previsiblement no funcionarà, però funcionarà millor que el que tenen ara, perquè la queixa és que ara els costa 6 mesos tancar una pàgina d'enllaços. I amb aquest sistema els costarà menys. Sobretot ells el que pretenen és actuar no tant sobre les pàgines, sinó sobre els proveïdors d'internet, és a dir, les companyies de telecomunicacions, per obligar-les a que tallin l'accés a aquestes pàgines quan estiguen detectades. I això és relativament ràpid. El que passa és que és això, que tu, si tens 20.000 funcionaris, potser pots aconseguir una certa rapidesa front a una comunitat potser en tota Europa o en tota Espanya i Sud-amèrica de 200 milions d'usuaris d'internet més o menys actius. Aleshores, has de posar molts recursos per a que efectivament anar a la mateixa velocitat que una comunitat tan gran i tan diversificada i sobretot que és gent que es dedica a això i a altres coses. És a dir, hi ha una sèrie de xarxes, és el que passa amb les xarxes, que si hi ha implicació de moltes persones és molt complicat que poques persones, encara que siga a temps complet, els puguin controlar. El cànon digital és una altra manifestació d'aquesta idea de tenim un problema, no anem a tractar de fer una solució estructural canviant el sistema, sinó anem a tractar d'endinsar-nos en la mateixa línia que teníem tractant de blindar el sistema. El cànon ja existia abans que hi haguera productes digitals i quan apareix aquesta nova plèiade de productes que permeteixen la gravació i reproducció digital, el que fa el govern, amb sempre el suport o la pressió dels creadors i les entitats de gestió de drets, que en aquest cas són les que reben el cànon, és dir, anem a extendre aquest cànon i s'aplica a molts productes digitals. Alguns que tenen un ús evident per a gravació i reproducció, per exemple CDs, però altres que tenen altres usos, per exemple un telèfon mòbil o fins i tot una càmera de fotografiar, que en alguns casos han estat taxades. Clar, això genera, és de nou una hiperreacció, és a dir, jo tinc un problema
pense que puc perdre recursos i aleshores el que faig és reaccionar taxant tot. El problema del cànon és que és evident que està taxant tant els usos de còpia privada, és a dir, tu te graves una còpia que has obtès legalment i te la graves en un altre suport per a poder reproduir-la, això és la còpia privada i és legal i no s'ha de pagar per ella quan compres el producte, sinó que se sufraga mitjançant aquest cànon. El problema és que és evident que tots utilitzem coses que estan gravades en cànon per a accions que no tenen res a veure amb la còpia privada i amb la reproducció. Això, en la vida d'un particular es veu. Tu, quan compres un CD, un DVD, no és sempre per a gravar cançons d'un artista que tu has comprat, sinó moltes vegades utilitzes el CD o el DVD per a gravar un vídeo que has gravat tu de la teva vida privada o una fotografia que has pres del teu xiquet. És un poc absurd haver de pagar a una entitat de gestió de drets d'autors per fer aquestes coses. El que passa és que si en la vida dels particulars ja és un poquet absurd, és molt més absurd en la vida de moltes empreses o, per exemple, les administracions públiques. Les empreses i les administracions públiques compren moltes fotocopiadores, compren moltes impressores, tenen molts ordinadors, tenen una capacitat d'adquisició de CDs, DVDs també molt forta, és a dir, fan una despesa molt gran en tots aquests suports. I normalment, per no dir quasi mai, s'utilitzen per a coses diferents a gravar continguts protegits. Pensem en l'administració de justícia, que utilitza moltíssimes impressores i moltíssimes fotocopiadores, però per a fotocopiar o imprimir els autos judicials. I ara utilitza CDs i DVDs per a gravar els judicis i repartir-los a les parts, etc. El sistema espanyol provocava que també aquestes adquisicions estigueren gravats en cànon. Bé, el que ha passat és que una dona de Barcelona que té una botiga d'aparells informàtics i de DVDs ha anat contra la regulació espanyola del cànon davant del Tribunal de la Unió Europea dient que era il·legal, que era contrari al dret comunitari perquè era massa general, massa estesa i en tant que general, abusiva. I el Tribunal de la Unió Europea li ha donat la raó, però no perquè la Unió Europea diga que no es pot fer un cànon, diu que es pot fer, però diu que ha de ser un cànon més selectiu, que no pot ser un cànon absolutament general. I en concret diu que la directiva europea no permet que el cànon s'extenga a àmbits on no hi ha còpia privada. La llei espanyola diu que la còpia privada només la poden fer els particulars. Si la còpia privada només la poden fer els particulars, no té sentit que les empreses i les administracions que no poden fer còpia privada hagin de pagar un cànon per còpia privada. I el que ha fet el tribunal és dir que tot el que és referent a empreses i administracions públiques és il·legal. La qual cosa, per cert, ja havia dit fa 3 anys la llei de propietat intel·lectual espanyola, que s'havia canviat, i el que passa és que el govern, amb el suport o la pressió, com sempre, de les associacions de creadors i de les entitats de gestió, no havia canviat el reglament i des de feia 3 anys estava cobrant també un cànon a partir d'un reglament que no complia tampoc exactament amb la llei espanyola.